Aquest diumenge ha tingut lloc una nova edició de l'Aplec de les Franqueses, amb una promoció que incloïa, entre els plats forts, una ballada de sardanes, amb un programa musical format exclusivament per obres dels 4 compositors del col·lectiu Gas, format pels músics Dani Gasulla, Lluís Alcalà, Carles Santiago i Jordi Pauli. L'Aplec de les Franqueses arribava enguany a la 24a edició i ha ofert activitats durant tot el dia al voltant de l'antic monestir benedictí. La jornada ha començat a les 11 amb un taller de bonsais a càrrec del Club Bonsai Balaguer. Ja a la 1 s'ha celebrat la tradicional missa, durant la qual la colla Santa Maria de les Franqueses ha ofert una sardana d'ofrena. L'interior del temple ha estat engalanat per part de l'Associació Dona Rural. Acabada la missa, s'ha donat pas al dinar de germanor. Pel que fa a la ballada de sardanes, celebrada durant la tarda, els 4 compositors del col·lectiu Gasp han interpretat les pròpies sardanes formant part d'una cobla creada ad hoc per a l'ocasió, la cobla Bohèmia. Des del col·lectiu sardanista, Jaume Marbà ha parlat d'una ballada molt especial amb 4 dels compositors més punters del país. Un any més, dins del marc de l'Aplec de les Franqueses, hi han posat sardanes, n'estem molt contents. Per tant, la primera cosa és agrair a l'organització de l'Aplec que ens faciliti, que ens permeti que un any més la sardana pugui ser protagonista d'aquest Aplec de les Franqueses, i enguany amb una ballada superespecial perquè el que han fet és precisament convidar 4 dels compositors més punters del país, que són el Gasulla, l'Alcalà, el Santiago i el Paulí, a que ens vinguessin a presentar les seves sardanes. De manera que han preparat una ballada monogràfica amb 4 autors que són avui presents i ens van presentant les seves sardanes amb una cobla que han fet expressament per a l'ocasió. Per tant, és una cobla on hi ha els 4 compositors dels que avui estem tocant les seves sardanes i d'altres músics de primer nivell. Per tant, un programa super singular. Jo crec que és la primera vegada, no només a les Terres de Ponent, sinó segurament a Catalunya, que es faci una ballada monogràfica amb la presència de 4 autors i que toquem les seues 4 obres, i després amb una cobla construïda ad hoc amb músics de primer nivell per acompanyar els 4 compositors fins al total de 11 amb aquesta cobla bohèmia. També durant l'Aplec s'ha pogut visitar l'exposició Petjades del Cister a la Noguera. L'Aplec de les Franqueses està organitzat, entre d'altres, pels amics del Cister, Santa Maria de les Franqueses i el col·lectiu sardanista.